Bé, jo abans d'entrar en matèria, si permetin que agraeixi a Guanyem Girona i Esquerra Republicana el seu vot favorable també, i també aquestes aportacions que han fet en aquestes ordenances. Des de l'inici de mandat, la nostra alcaldessa Marta Madrenes ja va dir que aquest havia de ser un mandat de negociació entre les diferents forces polítiques que presenten aquest saló de plens, i el ple d'avui és una prova d'aquesta voluntat real que té aquest equip de govern de Junts per Catalunya d'arribar a pactes i d'arribar a acords. Des del principi d'aquest mandat hem fet evident que la nostra voluntat de tenir diàleg obert i un marge de negociació per arribar a acords amb totes les forces polítiques i amb la flexibilitat per explicar, escoltar i també introduir quan calgui aquelles propostes per aconseguir millores per la ciutat i els ciutadans de Girona. I per tant, el diàleg, la flexibilitat són elements fonamentals pel creixement i la maduresa de la democràcia d'una societat avançada, i en aquesta tessitura a nosaltres sempre, sempre ens hi trobaran. Des de que vam arribar al govern el 2011 hem fet esforços molt grans per poder governar amb eficàcia i en racionalització de la despesa municipal, alhora que també hem incrementat el catàleg dels nous serveis als ciutadans, perquè per nosaltres la nostra prioritat ha estat des del primer dia el servei a les persones i a les famílies. La nostra política ha estat sempre rigorosa, ha estat sempre seriosa, hem fet en cada moment el que la situació ens recomanava i el que la societat també ens reclamava. I això respon a aquestes modificacions que avui presentem. Com els he comentat al principi de l'exposició, aquest govern porta modificacions importants que permetran que, per una banda, permeten equilibrar aquestes finances municipals i, per altra, oferir unes bonificacions i altres avantatges en el ciutadà. Una d'elles, jo segurament és la que té més repercussió de totes, que és la possibilitat de poder dividir en 10 terminis el pagament de tots els tributs. En les ordenances del 2014 vàrem introduir la possibilitat de poder pagar l'IBI en 3 terminis. Aquests 3 terminis eren a l'abril, el juliol i el novembre. Aquesta mesura va ser molt ben acollida pel ciutadà i a dia d'avui els rebuts que s'han fraccionat representen un 67% del total de rebuts, que són 79.800 rebuts d'IBI que tenim a la ciutat, i els rebuts domiciliats i fraccionats en 3 pagaments suposen gairebé la meitat de tots els rebuts de l'IBI de la ciutat, són 35.730. I ara el que volem fer és un pas més i poder oferir un pla personalitzat de pagament. A partir del 2020 podrem fraccionar no només l'IBI, sinó tots els rebuts, tots els tributs, i no en 3, sinó en 10 mensualitats. Aquest nou fraccionament es podrà portar a terme també gràcies a, moltes vegades, quan havíem presentat el programa de gestió tributària i de recaptació que vàrem implantar el 2008 i que ja vàrem avançar que podia portar molts avantatges en la millora de la gestió municipal. I bé, gràcies a aquest programa, a diferència del que passava fins ara, aquest fraccionament es produirà a l'any següent. Fins ara el fraccionament es havia de produir a l'any següent d'haver-se sol·licitat. Aquest nou pla personalitzat es podrà fer començar el pagament al mateix moment en què ho demanes, el mes següent de que s'hagi sol·licitat. Amb aquesta nova mesura de fraccionament amb 10 terminis, el que pretenem és intentem adaptar-nos a les necessitats canviants de les famílies i que també puguin suportar millor les càrregues tributàries. Bé, com ja saben vostès, dintre d'aquesta línia de suport a les famílies, durant aquests 8 anys que hem governat, hem congelat els impostos i les taxes durant 7 anys, hem prioritzat la millora de la gestió municipal com a mètode per poder finançar els nous serveis i els nous projectes, i hem fet un esforç molt gran d'eficàcia i de racionalització de la despesa municipal.
Paral·lelament en aquesta congelació de taxes i impostos i a l'augment de serveis en què disposem tots els ciutadans durant aquests últims anys, també hem anat introduint bonificacions, sobretot en aquells col·lectius que més ho han necessitat, la gent gran, les famílies nombroses, monoparentals, emprenedors, bé, entre altres. Per tant, som un govern que hem demostrat la nostra capacitat de gestió i el nostre compromís de no carregar els impostos en el ciutadà. Hem fet molt bona feina en anys que han sigut molt complicats i això ens ha permès donar una sortida a la demanda ciutadana de disposar de serveis més eficaços i més eficients. I això també s'ha traduït en un dinamisme econòmic i social que fa que Girona sigui una ciutat activa, atractiva i amb una molt bona qualitat de vida. Per aquest any 2020, però, hem de fer una actualització de les taxes i dels impostos. Estem obligats a mantenir i millorar la qualitat dels serveis i també el nivell inversor i també per poder donar compliment a les millores laborals pactades amb el personal municipal. Així doncs, aquest any que ve hem previst un augment general d'un 1% de totes les taxes, un 2,8% de l'IBI, un 0,25% de l'ICIO i un 5% de les plusvàlues i de l'IAE. Així mateix, les ordenances fiscals per l'any que ve introdueixen diferents modificacions, algunes de les quals a proposta dels grups que ens han donat suport i que ells mateixos ja us les explicaran amb les seves intervencions. De les modificacions proposades per l'equip de govern, especialment us explicaré les bonificacions i sancions que volem més destacar, una bonificació d'un 15% dels usuaris de contenidors intel·ligents que facin un ús efectiu i per premiar aquesta millora de la recollida selectiva, una exempció de les taxes de denominació d'origen i denominació d'origen protegides de Catalunya destinades a la promoció i a la difusió de productes del territori, una exempció en les taxes per la cessió d'equipaments municipals en els processos de selecció laboral, en el cas de que l'empresa contracti els aturats apuntats en el Servei Municipal d'Ocupació, una bonificació d'un 40 i d'un 70% en la transmissió d'immobles quan es tracta de familiars amb discapacitat igual o superior a un 65%, bé, jo ja per acabar dic que les ordenances d'aquest any 2020 ens garanteixen continuar portant a terme aquestes polítiques de suport a les famílies, de reactivació econòmica, de protecció mediambiental i de la capacitat també inversora que desenvoluparem que estem fent ja des de fa anys. Nosaltres estem totalment convençuts de que les modificacions que avui portem són les adequades en aquest moment que viu la ciutat i els ciutadans de Girona. I jo, per finalitzar, ara sí que és per finalitzar, no voldria acabar sense donar les gràcies de nou als grups que ens han donat suport, que permetran tirar endavant aquestes ordenances i, bueno, no voldria acabar també sense animar els grups, la resta de grups, perquè s'hi sumin, perquè al nostre entendre aquestes ordenances són unes ordenances que són bones per la ciutat i pels ciutadans de Girona. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Només a mode informatiu, doncs, ja ha estat uns nou minuts la intervenció de la tinent alcalde, doncs podem anar per aquí, ho dic per també no superar molt el que ha fet el propi govern. La senyora Pujola, endavant, sisplau. Gràcies, alcaldessa. Bé, aquestes ordenances, la veritat és que porten un gran canvi respecte a les anteriors i no és ni més ni menys que la pujada de taxes i d'impostos de manera lineal. Mirin, la ciutadania de Girona ha vist en els últims anys que els seus sous no pugen, però sí que pugen els lloguers, pugen els subministraments i, per tant, el cost de vida en general. Com que no puc entrar al detall de tot, jo sí que em vull centrar en alguns punts. S'ha dit per part del govern que l'IBI s'apujarà un 2,76% i això no és cert. El 2,76% és l'increment del tipus de gravamen. Ara bé, el que no diuen és que vostès han sol·licitat a la Direcció General del Cadastre que s'apliqui una revisió a l'alça dels valors cadastrals dels immobles urbans. Per tant, la previsió per Girona és que el coeficient aplicar els valors cadastrals sigui de l'1,03
i això vol dir que els valors cadastrals de béns immobles s'incrementa un 3%. I aquesta sol·licitud que han fet sense estar-ne obligats tindrà una repercussió directa també en altres impostos, la plusvàlua, l'IRPF o també l'impost de successions. Entenem que políticament doncs, resulti més còmode vendre una pujada del tipus de gravamen d'un 2,76%, però és que la realitat és que l'IBI del 2020 pujarà a prop d'un 5,75%. Aquest increment serà molt més notable respecte als propietaris de béns immobles urbans d'ús no residencial i que tinguin un major valor cadastral, ja que s'han introduït l'IBI diferenciat per a aquells béns que tinguin doncs, un major valor cadastral per cada ús, per tant, oficines, indústries, comerços, locals d'oci i hostaleria. Aquí s'incrementa un 18%, que sumat al 3% de la revisió a l'alça dels valors cadastrals queda en un 21%. Nosaltres vam presentar aquesta mesura, la de l'IBI diferenciat, l'any passat, però discrepem en diverses qüestions. La primera és que aquesta mesura havia d'anar acompanyada d'una rebaixa del tipus de gravamen d'IBI d'ús residencial. La segona és que l'increment que s'aprova és absolutament desproporcionat tenint en compte els percentatges que acabo d'esmentar. I el tercer és que s'ha de justificar tècnicament aquesta proposta el millor possible i de manera detallada, precisament perquè aquesta setmana ha arribat a l'Ajuntament de Lloret de Mar una sentència del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya que tomba l'aplicació d'aquest IBI diferenciat. Perquè una cosa és aprovar la modificació i l'altra és que aquesta modificació pugui ser aplicada. Jo els insisteixo ara en aquest ple en què siguin curosos amb els aspectes tècnics i, de fet, regidora, agraïm que arrel de converses amb el nostre grup s'hagi introduït l'esmena que tots els grups hem rebut aquest matí, perquè si això no es fa doncs, de manera curosa, al final qui tombarà aquest IBI diferenciat seran els tribunals. Nosaltres no podem avalar tampoc l'increment dels coeficients de situació de l'IAE, increments que van des de l'1,88% fins al 6,06%, i en alguns casos se situa el coeficient en el màxim legal. Per tant, ara ja sí que ho tindran fàcil per dir que no pujaran més impostos. El mateix fan amb l'ICIO, que tot i ser un impost potestatiu, situen el tipus de gravamen en el 4%, una altra vegada en el màxim legal establert. Per tant, una vegada més, podran dir en els propers anys que no pujarà l'ICIO, perquè realment ho diran i de ben segur que no mentiran. Pel que fa a l'impost de la plusvàlua municipal, com que no poden pujar el tipus de gravamen perquè el tenen ja en el màxim legal establert, han incrementat els percentatges anuals que s'apliquen sobre el valor del terreny transmès. Per contra, l'única bonificació prevista en aquesta ordenança continua lluny del 95% que podrien aplicar i que apliquen només el 20% en la gran majoria dels casos. Pel que fa a les taxes, es produeix un increment generalitzat d'un 1% corresponent a la variació de l'IPC, si bé en determinats casos s'han introduït increments molt més considerables. És evident, per tant, que el focus en aquest cas recau sobre els habitatges d'ús turístic. D'una banda, s'augmenta l'import de la quota d'obertura d'habitatges d'ús turístics, que passarà de 153,60 a 271,50, i això significa un augment del 76,76%. I d'altra banda, es puja també la taxa del servei de recollida i gestió de residus pels habitatges d'ús turístics, que passarà de 163,60, que es paguen actualment, a 391,75, i és un increment que representa més del 139%. En aquest segon cas, nosaltres entenem que la proposta de modificació s'hauria de justificar degudament, ja que en cas contrari no es podrà aprovar aquesta modificació. I ens tornem a referir una altra vegada al cas de Lloret de Mar, qui va aprovar precisament l'any 2017 una taxa d'escombraries per als habitatges d'ús turístics que duplicava la d'un habitatge normal. El Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, el gener de l'any passat, del 2018, va declarar la nul·litat de ple dret de la proposta perquè es necessitava una memòria econòmica financera exhaustiva que justifiqués la quantia de la taxa proposada. Nosaltres entenem que en aquest cas no consta a l'expedient cap informe o memòria exhaustiva, tal com exigeix la normativa d'aplicació, per la qual cosa nosaltres no podem donar suport a aquesta proposta. A més, s'ha de posar en valor que a hores d'ara tampoc consta en l'expedient l'informe legal del secretari de la corporació, que és obligatori quan es modifiquen ordenances perquè vostès no li han donat al secretari el temps suficient per poder realitzar-lo. I per acabar,
regidora, sí que volem fer esment a una proposta que nosaltres sí que recolzem, tot i que no modificarà, doncs, lògicament, el sentit del nostre vot, com és el pla personalitzat de pagament dels tributs, que vostè n'ha fet esment en la seva intervenció, no només perquè permetrà, doncs, als gironins una major flexibilitat i facilitat a l'hora de pagar els impostos i les taxes municipals, sinó també perquè permetrà que l'Ajuntament, si la proposta és ben acollida, percebre ingressos d'una manera més regular, el que fa preveure que en cap moment hi haurà, doncs, tensions de tresoreria. Creiem, no obstant, que aquesta mesura podria haver-se completat amb la introducció de la bonificació d'un 2% de la quota de l'IBI per a aquells que abonin l'impost per domiciliació bancària, que de fet és una bonificació que preveu la Llei d'Hisendes Locals i que ve recomanada per a aquells consistoris que tenen un índex de recaptació de l'IBI en període voluntari per sota del 85-90%. En definitiva, regidora, i atès que aquestes ordenances, al nostre entendre, comporten un increment generalitzat dels impostos i de les taxes municipals i, per tant, unes ordenances que afectaran de manera directa a la butxaca de tots els gironins i gironines, nosaltres votarem en contra d'aquesta aprovació provisional i, per tant, sí que ens reservem el tràmit d'al·legacions per formular propostes i modificacions. Gràcies. Moltes gràcies. Sí, el senyor Iats. Gràcies. Avui el grup municipal d'Esquerra, com avançàvem, votarà a favor d'aquestes ordenances. Volem deixar clar que per nosaltres no són les ideals. De fet, teníem més propostes i en altres millorables. Però sí que també volem valorar molt positivament la predisposició de l'equip de govern i de la tinent d'alcalde Planes a parlar, a negociar, a arribar a acords també amb el nostre grup, i és que en el moment polític que estem vivint es fa més necessari que mai que les forces republicanes estiguem unides i que fem esforços per seure i dialogar. És precisament aquesta voluntat d'arribar a acords la que ha aconseguit aquest ple d'avui i portar aquest vot afirmatiu. Som conscients que hi ha un increment, és evident, però també que aquest ha de revertir i ha de ser just, i que si es volen fer bonificacions, que al mateix temps es plantejaven, són necessàries. Creiem també, però, que són unes ordenances que dèiem socialment més justes, més progressives i que adrecen problemàtiques que pel nostre grup eren i són prioritàries, com la mobilització de l'habitatge buit o la promoció d'energies verdes. Tot i que el nostre grup ha posat damunt la taula una bateria de propostes que no sempre han coincidit amb les prioritats del govern, estem satisfets i deixeu-nos remarcar-ne tres accions que creiem que són de vital importància en aquests reptes que tenim plantejat. Propostes que vam fer públiques a inicis de l'octubre. En primer lloc, l'introduir les ordenances un augment del 15% de l'IBI a les grans superfícies comercials, bancàries i immobiliàries de la ciutat. Aquesta és una proposta que el nostre grup és prioritària i que ja l'havíem posat damunt la taula en anteriors negociacions. De fet, precisament va ser la que va encallar ara fa un any quan es tractaven les ordenances. I continua sent una mesura vigent avui i la celebrem. Creiem que aquesta proposta és fonamental per donar més progressivitat a l'IBI i així aconseguir que qui tingui més assumeixi també més responsabilitat a l'hora de fer front a aquest impost. D'aquesta manera també volem reduir el desequilibri entre el gran i el petit comerç, ja que el segon sovint té moltes més dificultats i sense oblidar les complexitats afegides de l'adaptació de les noves formes de consum. Aquesta mesura és important, però ha de formar part d'un univers d'actuacions a favor del petit comerç i del comerç emblemàtic, una feina que també hem insistit històricament que creiem que hem de seguir fent. Per tant, ha d'anar a través d'un conjunt d'accions, però aquesta, que les ordenances també la contemplen. En segon lloc, les ordenances de recàrrec del 50% de l'IBI als habitatges de grans tenidors que estiguin desocupats durant més de 2 anys. Una mesura que també aplicarà a Tarragona, que també aplicarà a Figueres, que també ho farà a Cambrils i que ens sembla imprescindible per millorar l'accés a l'habitatge i també ens sembla imprescindible a Girona.
Per l'accés a l'habitatge un lloguer assequible i de qualitat, un dels principals reptes que a Girona tenim avui i que ha de ser, per tant, una de les prioritats d'actuació al llarg d'aquests anys. Hem de recordar que l'augment del preu del lloguer es deu, entre altres coses, a un desequilibri entre oferta i demanda i per això hem de fer esforços per mobilitzar l'habitatge. I en especial tots aquests habitatges buits que tenim a la nostra ciutat, la meitat dels quals són en mans de grans tenidors. Amb aquesta mesura es vol afavorir que hi hagi més pisos a disposició de la ciutadania i també castigar les pràctiques especulatives que encareixin artificialment l'habitatge, però en definitiva fer possible que les famílies, que els ciutadans puguin fer front als lloguers i tinguin més opcions. Finalment, hem acordat introduir les ordenances una bonificació del 50% de l'IBI pels propietaris d'habitatges que instal·lin captadors fotovoltaics per la generació d'electricitat. Fins ara, aquesta bonificació només es donava en cas d'instal·lació de captadors tèrmics solars que serveixen per escalfar l'aigua, perquè ens entenguem, però hem treballat perquè a partir d'ara també s'apliquin a les plaques fotovoltaiques que transformen l'energia solar en energia elèctrica i que, tot i ser un gran font d'energia renovable, solen estar poc regulades i poc incentivades per part de l'administració. I creiem fermament en un moment d'emergència climàtica decretat per la Generalitat de Catalunya, que aquesta és una bona mesura per incentivar i facilitar la reducció de la petjada ecològica de les llars i alhora promoure models d'energia neta i renovable, traient un major rendiment, un cop més, els recursos de què disposem a nivell municipal, amb les eines que tenim a nivell municipal. En definitiva, el grup d'Esquerra Republicana ha estat satisfet en totes aquestes propostes que hagin prosperat i que, sumades a les altres grups que aposten per la llibertat, per les polítiques socials, hagin fet que aquestes ordenances siguin més justes i més progressives que les anteriors. Estem convençuts que el fet que algunes d'aquestes propostes hagin coincidit amb altres grups ens ha donat més força i creiem que els acords com més amplis, més sòlids i millors. Totes aquestes millores que hem aconseguit no signifiquen que aquestes siguin, com deia a l'inici, unes ordenances ideals, ja que ens queda molta feina per fer. En àmbits que volíem aconseguir, com una taxa d'escombraries més progressiva o rebaixar més la pressió fiscal sobre aquelles classes més vulnerables, aquells ciutadans més vulnerables. Estem convençuts, però, que el camí a seguir és aquest i que els marcaran aquests objectius seran necessaris el diàleg, la negociació i un major esforç i flexibilitat per part de tots que ens han de permetre avançar com a ciutat i desencallar els principals reptes que tenim. Com ja vam fer en altres vegades, nosaltres volem mostrar la nostra predisposició, el grup d'Esquerra Republicana vol demostrar aquesta predisposició a seure i a negociar. Sabem que és la nostra obligació, que no necessàriament quan seus i negocies es poden arribar a acords, però que si això no es fa és impossible arribar-hi. Moltes gràcies. Moltes gràcies. A la senyora Paneque. Sí, moltes gràcies. Tal com hem anunciat, el nostre vot serà contrari a aquestes ordenances i voldria començar precisament explicant el perquè. Abans, però, i com sempre, agrair doncs, les explicacions de la regidora Maria Àngels Planes en una reunió el passat 7 d'octubre on ens va traslladar la proposta del govern per les ordenances 2020 i on l'aspecte més destacable era un increment de manera lineal de taxes i impostos, en especial i remarcable, la pujada de prop del 3% de l'IBI. És cert també que aquestes ordenances han inclòs un recàrrec de l'IBI als pisos buits. Com vostès saben, aquest recàrrec va especialment dirigit als grans tenidors, bancs o titulars de més de 5 pisos. En això també hi estem d'acord i pensem que s'ha fet bé. Ara bé, tots sabem que la pràctica habitual de les entitats bancàries i dels grans tenidors és el canvi de titularitat dels pisos entre empreses del propi grup o a fons voltors. Així eviten haver de pagar aquest recàrrec i d'altres impostos. Ho dic, i ho deia el senyor Iats, hi ha diferents ajuntaments a Catalunya que arrel del decret del govern central del març han anat incorporant aquest recàrrec, és cert, i han tractat aquesta qüestió d'una manera seriosa i amb major eficàcia. Hi ha ajuntaments a Catalunya, diversos, que quan han aprovat això que vostès porten avui a aprovació, hi han incorporat que tant li fa que el pis canviï de propietat si es manté en un gran tenidor. S'incorpora aquesta protecció contra les pràctiques habituals dels bancs, precisament. I així, passats 2 anys en què un pis s'ha acreditat buit, no importa quin sigui el propietari si és un gran tenidor, paga el recàrrec del 50% de l'IBI. Aquí a Girona, en canvi, quan el banc decideixi que una empresa del grup en sigui la propietària, el comptador es torna a posar a zero. En resum, no els serà possible acreditar 2 anys seguits
de pis 8 a Girona tal com està redactat i per tant no serà possible aplicar aquest recàrrec a grans tenidors. També aquests ajuntaments han incorporat mesures per evitar altres accions de fuga, per dir-ho d'alguna manera, dels bancs i dels grans tenidors que fan que aquesta proposta sigui del tot ineficaç. I m'explico. N'han especificat, per exemple, que si el titular del pis no l'ocupa durant un mínim de 6 mesos o un any, el comptador no es posa a zero. Ho dic i poso un exemple perquè hi ha hagut més d'un titular que ocupa el pis, per posar un exemple, com a ús turístic o com a pis turístic durant una setmana o un mes i així evita sempre pagar un recàrrec de l'IBI perquè mai es poden arribar a acreditar aquests 2 anys. La proposta que avui ens porten al ple tampoc ho incorpora, això. Per tant, aquesta proposta positiva de base, pensem que li falta incorporar aquestes especificacions. No sabem si tots els grups signants de l'acord la volen així, tal com l'han portat avui, o pensen que per mitjà d'al·legacions es pogués fer una mesura més eficaç. A nosaltres ens agradaria que això avui ens sigués contestat, perquè si no molt ens temem que aquest punt no tindrà més consecucions que la notícia a la premsa d'avui. I tant de bo, i els hi dic sincerament, ens puguem posar d'acord amb altres grups d'esquerres amb un redactat més progressista i més eficaç per l'aprovació definitiva. I subratllo el tema aquest de no passar de la notícia, perquè el govern de Junts per Catalunya fa temps, com saben, ens tenen acostumats a anunciar grans coses que mai arribem a veure. I una cosa sí que li haig de dir, regidora, sobre l'anunci públic que avui ha reiterat del govern per implantar facilitats de pagament. Mira, senyora Planes, anunciar com una cosa nova, allò que fa un any que ja es va introduir precisament a instàncies del nostre grup municipal, és, per dir-ho amb un eufemisme i d'alguna manera, poc elegant. Ja sap que a mi no m'agrada muntar xous en el plenari i que no serveixi de precedent. Però, esclar, m'he vist obligada a portar aquesta notícia al titular Convergència i PSC tanquen un acord que inclou una tarifa plana per pagar els impostos. Em vàrem dir tarifa plana, senyora Planes. Era exactament allò que vostè ha anunciat com una novetat. Facilitar el pagament a les famílies a través d'un fraccionament que pot arribar fins als 10 mesos. Tampoc han incorporat que han d'anunciar allò que ja havien fet l'any passat. I jo ho sento, però és que avui li haig de dir, això ratlla l'engany a la premsa i a la ciutadania. Ara, el que aquestes ordenances sí de veritat canvien, el punt clau i que tindrà repercussions reals, és l'increment lineal de totes les taxes, impostos i de l'IBI gairebé un 3%. Només per tenir una idea de les conseqüències que pot tenir sobre l'economia de les persones i famílies gironines. En fonts documentades del propi Ajuntament, a Girona hi ha 1.200 famílies que han estat ateses perquè tenen dificultats bàsiques i un greu risc de perdre el pis en propietat. No parlem de llogaters, però famílies en propietat. Què vol dir això? Vol dir que la diferència entre classes socials de pagament d'IBI pot anar a Girona entre els 20 i els 90 euros. Ho especifico perquè les classes socials benestant, 90 euros potser els hi fan mal, però entre les més pobres i vulnerables, 20 euros no són ni proporcionals, ni socials, ni justos, ni progressius. I ho són encara menys quan el que tenen són dificultats per menjar. No és un bon moment per fer-ho. Després de 7 anys de congelació, perquè érem conscients que les classes mitges i treballadores no es recuperaven de la crisi de manera suficient i a les portes d'un període incert i de cert refredament econòmic, no és un bon moment. Els hi repeteixo avui i encara ho poden deixar sobre la taula. No trenquem el consens d'aquest plenari de no incrementar la pressió impositiva en aquests moments. És un gravíssim error. És una mesura injusta per recaptar 2 milions d'euros sobre les espatlles ja prou carregades de la immensa majoria de gironins i gironines que encara ho estan passant malament. Aquestes ordenances haurien pogut incorporar, per exemple, una taxa d'estudi dels pisos buits pagada per grans tenidors a l'estil del cànon que apliquen al País Basc. Amb això haurien pogut recaptar 120.000 euros, 40.000 euros més de la mesura que vostès proposen per polítiques d'habitatge. El carnet de ciutadania perquè el gironí gironina tingui dret automàtic a totes les bonificacions aprovades en anys anteriors, no aquest, en benefici de famílies monoparentals, discapacitats o per renda, que en són moltes les que hem estat aprovant. Reduir un 7% la taxa d'escombraries, ens hi varen comprometre a retornar-la al seu valor quan acabessin les obres de Camp Durà o finalitzats 2 anys, i ja han passat, complim amb aquest compromís. Bonificacions per al Trueta, que ho han demanat per escrit, som l'única capital de demarcació que no estem aplicant bonificacions als equipaments sanitaris. I sobretot,
haver continuat incorporant progressivitat, que és justícia social. Amb l'increment lineal s'està fent just el contrari. He intentat demostrar, i amb això acabo, que són ordenances perjudicials i gens socials, per suposar les menys socials dels últims anys. I em consta que molt probablement Esquerra Republicana i Guanyem no hi estaran d'acord. El senyor Salellas va dir ben clar que l'única cosa que compartia amb Junts per Catalunya era el projecte nacional, però gens ni mica el model de ciutat. Això ens porta a deduir o bé que Junts per Catalunya ha assumit l'agenda de Guanyem per la ciutat o bé que les ordenances són un peatge per Guanyem per compartir el projecte nacional. En tot cas, els fets d'aquesta setmana a Girona són gravíssims de ben segur i ho vull dir amb tot el respecte. Hi ha hagut episodis que ningú d'aquest plenari volia. Junts per Catalunya i Guanyem han parlat molt amb el nostre grup aquest passat estiu i ho agraïm i així ho intentem demostrar. Però a vegades un pot tenir la sensació estranya que com a mínim Junts per Catalunya i la CUP a Catalunya o Junts per Catalunya i Guanyem a Girona han parlat molt més. Fins i tot, no voldríem ofendre ningú, que en algunes coses vostès estan d'acord, amb les ordenances, per exemple, o amb expressar de manera contundent la seva indignació al carrer. Segur que ho volen, a més, d'una manera pacífica, no violenta, ho vull dir expressament. Però les ordenances s'aproven un dia que poden passar barates, el dia del pregó. Subratllo per això mateix que avui s'aprova un punt que té afectacions profundes a la nostra ciutat. I l'acord d'avui s'explica, de fet, ho diuen vostès mateixos, per raons nacionals. Vostès, Junts per Catalunya i Guanyem, s'han de responsabilitzar de les ordenances i de la situació a Girona, de les dues coses, tots dos grups, i em dona la sensació que no ho fan, que l'alcaldessa no hi és prou per retornar l'autoritat a la ciutat i que Guanyem podria haver triat un altre dia més transparent per aprovar aquestes ordenances. Moltes gràcies. Moltes gràcies. I el senyor Salellas? Sí, en primer lloc, i com a prèvia, volia enviar una salutació als veïns i veïnes de Font de la Pólvora que han estat 36 hores sense llum en els últims dies sense que l'Ajuntament hi fes absolutament res. I també voldria recordar els més de 50 presos polítics i polítiques i exiliats en un moment de govern del PSC-PSOE a l'Estat, una xifra de presos polítics que no s'havia tingut des de l'any 1975. Anant a les ordenances i especificant que el nostre no és un pacte a partir del context nacional, com potser ha expressat algun altre grup, el nostre és un acord fet explícitament a partir del contingut d'aquestes ordenances. Estem en un context polític i econòmic en què s'ha sortit, de manera falsa, podríem dir, d'una crisi econòmica i ja n'està arribant una altra. I això significa que si volem que l'Ajuntament pugui fer polítiques públiques eficients, polítiques públiques que ens ajudin a revertir la desigualtat existent, ens calen ingressos, perquè no hi hagin ni retallades en personal de l'Ajuntament ni tampoc retallades en polítiques públiques. Escoltant algunes de les portaveus avui, la pregunta que els hi faria és exactament com pensen mantenir i incrementar determinades polítiques si no han plantejat ni una proposta perquè els ingressos d'aquest Ajuntament puguin pujar. Però tampoc compartim, i amb això li haig de dir, un cert missatge que avui ha dit la regidora Plana que aquesta és una ciutat d'èxit. Girona avui també té, i molt, pobresa a la nostra ciutat. Hi ha un 20% de la ciutadania que viu o per sota o en el llindar de la pobresa. I precisament quan nosaltres hem fet l'enfocament d'aquestes ordenances i el que farem també d'enfocament del pressupost, voldrem anar a revertir aquesta situació. Algunes de les intervencions que hem vist avui també han oblidat una cosa que és essencial quan s'afronta un debat d'ordenances, i és els límits que marca l'Estat. Resulta que l'IBI, aquest increment lineal que vostès avui denunciaven, ha de ser lineal pel que fa a l'habitatge, perquè la llei de l'Estat, que el PSOE no ha volgut canviar, ni tampoc Ciutadans ha volgut canviar en els últims mesos, no ens permet fer un increment de l'IBI que sigui més proporcional. Això és així, senyora Paneque, i vostè ho sap. A nosaltres ens hauria encantat pujar només 90 euros. Ens encantaria haver pogut dir pugem només 90 euros
els habitatges que tinguin més valor cadastral i no el pugem en els habitatges que tenen menys valor cadastral. Però la llei actual que el PSOE no ha volgut canviar no ens ho permet. No ens ho permet. Per tant, no facin un discurs que no s'aguanta amb els fets actuals intentant exigir als altres allò que vostès, que tenen la capacitat per canviar-ho, no ho fan. Tot i així, l'acord, aquest acord que es porta avui, que és un acord fruit, és cert, de les negociacions que hi ha hagut entre Junts per Catalunya i Guanyem i que ha acabat sumant en aquest acord a un altre partit polític, ha aconseguit moltes propostes que són molt més progressives o progressistes i ecologistes que el que havia aconseguit altres partits polítics quan fins i tot estaven en el govern. I intentaré detallar breument què ha aconseguit Guanyem que s'incorporin en aquestes ordenances. Quatre eixos. Habitatge. El recàrrec del 50% en els pisos buits. I seré molt sincer, com ho he sigut fins ara. La proposta que vostè ha fet ara mateix d'al·legació en el nostre grup li sembla perfecta. I si vol, la podem presentar conjuntament en el proper període que s'obrirà. Perquè ens sembla que millora el redactat actual i que, per tant, permetrà que allò que busquem amb aquesta proposta ho puguem realment aplicar. En segon lloc, la borsa de lloguer. Totes aquelles persones que posin el seu habitatge a la borsa de lloguer municipal tindran una bonificació del 40% de l'ICIO. I també li explicarem que nosaltres volem fer una al·legació, i ho hem comentat amb la senyora Plana, que no només incorpori aquesta bonificació per la gent que posi els pisos en la borsa de lloguer municipal, sinó també per les borses de lloguer que tenen entitats del tercer sector. I en tercer lloc, que sí, senyora Pujola, efectivament hem proposat i hem aconseguit que la llicència i la taxa de residus dels pisos turístics s'incrementi considerablement, perquè per nosaltres s'ha arribat ja a un topall de pisos turístics a la ciutat i el que ens interessa és que aquella gent que té un pis el posi a disposició de lloguer. Si pot ser a través de les borses de mediació que existeixen i si no, a través del mercat privat. Però que hi hagi més lloguer, no que hi hagi més pisos turístics. Entenc que potser a vostès els interessa que hi hagi pisos turístics, però en el nostre grup no és aquest el cas. He dit habitatge. En segon lloc, progressivitat. Mirin, la proposta del 15%, de l'increment d'un 15% a l'IBI de les grans superfícies comercials, industrials i hoteleres, és una proposta que també hem fet nosaltres. Sí, és cert. I està bé que s'incorporin, perquè això és progressivitat fiscal. Aquells que més tenen, més pagaran a partir d'ara. Però és que a més hem aconseguit un altre element de progressivitat que fins ara no ha sortit al ple. I és que aquelles famílies que havien perdut la bonificació per l'accés a les piscines municipals, ara el puguin tornar a tenir sempre i quan hi hagi un informe previ de serveis socials. Això també s'incorpora... Miri, vostès... Quan van pactar amb el govern, senyor Paneque, va desaparèixer aquesta bonificació. Ara torna a aparèixer amb un informe previ, és cert, però hi apareix. Tercer apartat, justícia climàtica. La bonificació per totes aquelles persones que incorporin plaques fotovoltaiques i un acord, i això és cert que no surt pròpiament al text de les ordenances, però sí que és un acord que hem arribat amb el govern, perquè totes aquelles parades del mercat que no utilitzin plàstics d'un sol ús tinguin un segell que els acrediti per part de l'Ajuntament com un comerç realment sostenible. I finalment, promoció econòmica. Hem aconseguit que hi hagi una bonificació de l'ICIO per als comerços emblemàtics per tal de reforçar el comerç local, el petit comerç, aquell que és singular a la nostra ciutat i al mateix temps hi ha un compromís del govern perquè en els propers 6 mesos tinguin acabat l'estudi de la taxa per als busos turístics, per aquells que aparquen i desallotgen gent a la ciutat. Aquesta és una mesura que també s'incorpora i és un acord que s'aconsegueix gràcies a Guanyem. És cert que no són les nostres ordenances i en això es basa la negociació. Hi ha coses, no tot el que planteja el govern ens emociona i és així, però ho incorporem i ho acceptem i votarem a favor i tampoc s'han incorporat algunes cosetes més que ens haguessin agradat que s'incorporessin, com per exemple que aquells privilegis que tenen les grans empreses que utilitzen els fanals dels carrers per fer rodatge tinguessin un cost, però no, de moment això no s'ha aconseguit. O que realment l'IBI s'incrementés menys. Que sigui només del 2,76%, que pot semblar que és ja excessiu per a alguns grups, és gràcies també a la negociació de Guanyem. Els hi puc assegurar que el punt de partida no era exactament aquest i
hem aconseguit que reduís una petita cosa. I acabo amb les escombraries. Senyor Paneque, vostè ha dit, ens hauria agradat que reduís les escombraries. Li haig d'explicar, com vostè bé sap, que ara mateix no es pot reduir. Sap per què? Perquè no s'han començat les obres de la incineradora. I vostè, que va pactar l'increment del 9%, no ha garantit, durant que era qui va pactar aquest increment, no ha garantit durant aquests 2 anys que hi haguessin les condicions, perquè no és així. Per tant, avui en dia no es pot reduir a les escombraries, per qüestions legals. Per tant, no torni a enganyar, perquè mentre hi hagi aquests costos, es pot mantenir o s'ha de mantenir aquest cost en les escombraries. Finalment, volia agrair la feina, el diàleg i la predisposició de l'equip de govern per tal de trobar punts d'acord. Nosaltres creiem que les ordenances que avui s'aproven incorporen reivindicacions històriques dels moviments socials i de la gent progressista de la nostra ciutat. Creiem també que l'equip de govern incorpora les coses que ells creien considerablement interessants per aportar i que, per tant, s'ha arribat a un punt on la negociació per nosaltres és vàlida, és positiva i per això hi votarem a favor. Gràcies. Moltes gràcies, la tinent alcalde. Moltes gràcies, alcaldessa. Bé, molt bé, jo volia acabar començant de nou agraint en els grups que ens han votat a favor. És veritat que les negociacions a vegades no pots introduir tot el que tu vols, per això se'n diuen negociacions, moltes vegades portes una sèrie de punts i et quedes amb la meitat o aconsegueixes una part, i per tant jo crec també que s'ha fet una bona feina, s'hi ha treballat, i per tant agraïm als grups que ens ho han facilitat. També crec que és important, senyora Paneque, que en totes les no coincidències hi ha grups que apliquen la responsabilitat, i crec que és important fer-ne palès i que quedi clar. La gestió local que requereix d'una política de responsabilitat, malgrat les diferències ideològiques que puguin haver-hi, i per tant crec que és totalment respectable. Jo sé que no són les ordenances que cada grup hagués portat, però sí que són les ordenances que fan que aquesta ciutat i aquests ciutadans de Girona puguin gaudir dels serveis i puguin gaudir de noves inversions, puguin gaudir de poder fer més activitats. Moltes vegades es fa molta demagògia dient jo no pujaria impostos, no, però quan s'està al govern llavors no es fa el que realment es diu, i per tant crec que això haurien de tenir tothom en compte. Bé, jo no me vull allargar més, crec que són unes bones ordenances, crec que són unes bones ordenances que aprovem per la ciutat de Girona, i per tant agrair que aquestes ordenances puguin tirar endavant. Moltíssimes gràcies. Molt bé. Doncs, si els sembla, passaríem ja a la votació per l'aprovació d'aquestes ordenances fiscals per al 2020. A vots a favor de la proposta? Moltes gràcies. Vots en contra? Moltes gràcies. S'aprova, per tant, per majoria absoluta, amb els vots a favor dels grups municipals, Junts per Catalunya, integrat per 8 membres, Guanyem Girona, integrat per 6 membres, i Esquerra Republicana, integrat per 4 membres, i el vot en contra del grup municipal Partit dels Socialistes de Catalunya, integrat per 5 membres, i Ciutadans, integrat per 1 membre, provisionalment la modificació de les ordenances fiscals per a l'any 2020. Moltes gràcies. Doncs molt bon dia i que tinguin bones fires dins del context que estem vivint. Moltes gràcies.